El pròxim 7 de setembre, l'Alcúdia s'engalanarà per acollir l'acte més emblemàtic de les seues festes majors, l'entrada de la Mare de Déu de Loreto. Com en anys anteriors, l'Hort de Manus serà el punt de partida de la comitiva, integrada per les autoritats municipals. Els balls encapçalaran la desfilada i anunciaran al poble que l'arribada de la Mare de Déu ja està a prop. Els tornejants, els negrets, els distints grups valencians, com el bolero i el grup de dansa, així com els dansadors, entre d'altres. En arribar a la plaça del País Valencià es produirà un dels moments més esperats de l'entrada, la donació de la Mare de Déu de Loreto al poble de l'Alcúdia, amb els tradicionals parlaments. Els personatges encarregats de recrear aquest moment són el pregoner, el pelegrí de Montagut, qui dona la imatge a Maria, i aquesta qui l'entrega al poble de l'Alcúdia. Com cada any s'espera una gran afluència de veïns i visitants, i és que aquesta processó cívico-religiosa representa un dels actes més importants del calendari festiu de l'Alcúdia, la qual s'acomiadarà de les seues festes el pròxim 8 de setembre.